o alça't amb Maria Bodí i Vicent Marco. A l'escola, a la València, amb els teus amics i amigues. Parla Valencià, programa 5 d'este podcast de Parlar Valencià, de practicar la nostra llengua, amb Vicent Marco qui parla i amb Maria Bodí. Maria, benvinguda de nou a este capítol. Quin programa ja, Vicent. Quin programa, no n'hi ha cinquè roïn, no? Sí. Traduint literalment una frase en castellà. No hi quinto malo, en este cas nosaltres anem a fer-ho perfecte, este programa, i se ho anem a passar molt bé. Maria, quin tema anem a tractar avui? Avui hem portat un tema molt, molt d'actualitat, perquè al final l'alimentació i la dieta ha de ser, és molt important, i hem de conèixer el lèxic de l'alimentació, de la gastronomia, que la nostra és molt rica. Abans de començar, per exemple, escoltant este podcast, un dia hem de fer un podcast especial de l'últim examen del CU, sí, que es va celebrar, i que, per exemple, una de les coses que contarem així, això de plenar, que no existia, i omplir, va aparèixer en l'examen. Això és que ens van sentir, eh? Però amb trampa. Perquè no te donava l'opció omplir, l'opció era emplenar, que és un sinònim d'omplir, un poquet, jo crec que en desús o poc usat. Sí, abans s'utilitzava per a omplir documents i textos, s'utilitzava la paraula emplenar i s'han jugat ahí un poc en la trampa. Però bé, un dia jo crec que el que farem és analitzar poc a poc ixe document i intentar també donar-vos pistes de les coses que s'han fet, perquè s'han fet així, i com tindre les ferramentes per a cada una de les preguntes, especialment en coses com quan hi ha que triar entre tres opcions. El que més vos podem ajudar a l'hora de parlar per la ràdio, i ho farem, no? Sí. Bé, alimentació. Jo crec que podrem repassar algunes de les paraules que, de fet, tu em corregies en una època de la nostra vida i que són complicades per a aprendre. Per exemple, jo sempre dia i els fruites seques, no, jo diria els fruits secs. Els fruits, sí, secs. Tu deies fruits secs, però en valencià diem fruites seques, que ahí dins va el cacau, la mela, tot el que és... Cacau. Cacau. Has dit cacau. El cacau, que és una fruita seca, no un fruit sec, no, és en femení, fruita seca, però sempre porta aquesta confusió, perquè no és... En castellà és cacauet, i quan dius cacau se pensen que és de la xocolata. El xocolate, sí. I no. El cacau. Què més tenim com a fruit secs? L'ametla, m'has dit? Ametla... Jo sempre ho escric mal, Maria. Però què? És molt difícil, dic ametla... No dic ametla, no, jo dic armela. Clar, armela. Jo dic una armela. Clar, però ahí hem d'entendre el que diem nosaltres com a parlants a casa, en un context més col·loquial, i el que seria estàndard. I així vull fer-te una puntualització. La TWL, que és com s'escriu ametla, es pronunciaria com una L geminada. Ametla, sense pronunciar la T. Tinc una amiga, Amèlia, que se pronuncia paregut. Amèlia. De fet, és una de les paraules que costa i que n'hi ha que aprendre els valencianoparlants, perquè molts diguem armela, per exemple, no? Sí. L'altre dia parlàrem d'una paraula que havia escoltat jo, una fruita seca. En este cas és un fruit del bosc. Sí. Que està en moltes amanides o ensalades, les dues, com no? Com vulguis. En moltes ensalades, que és el naviu. Navius. Els navius, que són així una xicotets i que se fica normalment en el formatge este de cabra. Sí, correcte, una melmelada de navius, o també pots menjar-te com si foren pipes. Sí, estan bons, estan bons. Després n'hi ha una paraula que em costa, perquè quan faig guacamole... li fiqui el advocat. Jo pensava, advocat serà una paraula d'estes inventades, no? Que és, advocat és el que està en el xutxat, sí, com els 16 xutxes d'un xutxat. No, és una paraula antiga, és del 1600, advocat. I bé, jo me vaig sorprendre de que en valencià ja estava aquesta paraula des de fa molts anys. Eixe prefix al, no? Al, sí, sí. Ho denota. I una que també et costava molt era exacte, el que deia jo, que quan faig el guacamole, li fique albocat i li fique, jo diria, cilantro, però no. Celiandre. És difícil, això, és difícil, eh? Sí, és difícil. C2. Celiandre. La deixarem per un altre dia. En albocat per a fer el guacamole. Què més? Hem de saber, no?, que en dialectologia n'hi ha moltes paraules que es diuen d'una manera diferent al llarg de tot el territori. Per exemple, jo tinc una lluita constant amb una persona d'Alcoi que vol dir bajoca al pimentó,
no? Mm-hmm. Però hem de saber que això és molt... local. No, no diria molt local, però sí que és típic d'algunes zones i que per unificar, no, s'ha adaptat d'aquesta manera. Igual que Albergina... Mm-hmm. Albergina, que també se diu d'alguna altra manera, no? Albergínia. Albergínia o Virgínia, diuen també. I Albergina seria la manera bona. Sí. Una altra que me porta confusió és la del moniato, que és... ara és d'ara una fruita de temporada, no? Sí. O en este cas jo crec que és un tubèrcul. Sí, exacte. Que jo estic temptat moltes vegades i he de pensar-ho a ficar-ho en B, boniato, però no, és en M, no? En M, moniato. En M de moniato, exacte. I pot ser un insult, també. Tipo ninot, no? Borinot, moniato. Sí. Què més tenim? Per exemple, els noms dels peixos. És una cosa molt difícil en valencià, Maria. Jo he de confessar que és la cosa que més em costa de la vida. Saber els noms dels peixos per a mi és un repte constant. Podeu seguir a Àgueda Victòria en el Twitter, una xica que es dedica a la difusió especialment de la pesca en Xàbia i que parla de moltes espècies. I a més, és interessant a nivell d'alimentació, de que hi ha molts peixos no comercials que podríem menjar, però anem a parlar dels més normals. Per exemple, ara jo crec que és temporada de menjar tonyina. La tonyina, que molta gent la confon en el besugo, al meu voler, un entrepà de besugo. I no, el besugo és diferent a la tonyina. És un peix diferent. És un peix diferent. Es passa igual en el mero, que diguem, vull peix espasa, i el peix espasa... Molts valencians li diguem mero, quan són dos peixos diferents. Sí, no? Peix espasa seria també emperador. Emperador, exacte. N'hi ha una cançó, ja te la duré un dia, que deia un alcalde de la població, a la canta un dia se'n va anar, i perquè sí o perquè no, a una fonda se n'entra a dinar. Volia menjar-se un jus, i el cambrer li va cridar, li digué, tráigame l'ús, i un quinquè li va portar, no? Jus, és un vers d'una cançó tradicional de la zona d'Elx, i Jus és un peix que jo li faig molt al meu fill, perquè és un peix molt tradicional, molt normal, que el capità Pescanova sempre ven i se sí. El Jus. Els aladrocs, a mi m'agraden molt, no? Una tapeta d'aladroc estaria bé. És típic de Màlaga, no? Els espetos sí. Se fan en aladrocs. Estem intentant evitar la paraula en castellà, eh? És difícil moltes vegades, però... Una prova més, llamàntol. Llamàntol. El arròs melós de llamàntol és l'arròs melós més tradicional. És ixe marisc que té dos pinces, roig, que normalment ve del Canadà. I molt difícil de pelar. Sí, és complicat. I arròs de llamàntol és una d'aquestes paraules també quasi del C2. Hem de dir que també estan fent-se ara arròs melós de carranc blau, que està pescant-se molt sí. En la zona de l'Albufera i de més. De cran blau, sí que sí. Més peixos, va. El llobarro, saps què és un llobarro? Dis-m'ho tu. Quan anem allí sempre està la orada, d'or orada, i al costat està el llobarro. Són els dos peixos que estan ahí sempre i valen el mateix 6,99 al consum o al Mercadona, preu paregut, i són de piscifactoria. Llobarro i orada, eh? Ho explica bé? Sí, perfecte. El moll, t'agrada el moll? El moll, sí. Està moll o està dur? A veure, està com qualsevol peix. Però és que la mosa no es diu roget. Ah, roget. És que és roget, sí. La traducció literal del castellà seria ismico, no? Salmonete, ismico. Però és un moll. És un moll, sí. Estem fent-ho entretingut, avui. I després n'hi ha un peix molt musical, que m'agrada a mi, el rap. No posaràs ara a rapejar, també, així? Tu, no, el rap, no. Rock menja rap. T'imagines, no? Si tens ahí una mica que diuen rock. Rock menja rap. Podries fer ahí un xoc de paraules. Sí. Estava avui pensant en això, entre altres coses. I després és important també el verat, que també se pot dir... Hem de saber que es diu verat, uh-huh. No? Per si ens deixen l'examen o el que siga, però cavalla, en B baixa, podríem utilitzar-ho. Clar, en castellà és en B alta i així és en B baixa. En B baixa. Cavalla. Però no està malament dir verat, eh? I coneixes la paraula. Verat és la paraula, un sinònim, sí. Sí.
En fi, hem repassat alguns peixos. Jo crec que és més com un salmó, no té massa dificultat. Sí. Gambes jo crec que a tots li agraden, però no tot el món s'ho permet. I la cigala, o el cigaló, que també té un component eròtic en valencià perquè és sinònim del membre viril masculí, perquè tot el món sàpiga que el la cigala, quan algú està... El cigala ja és un altre, eh? El cigaló crec que se diu també per Catalunya. Bé, què més coses n'hi hauria, a banda de conèixer el lèxic, sí, què no, més coses caldria conèixer? Abans de passar a l'altre tema, he de dir que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua té recursos lèxics sobre totes aquestes paraules. Però podem... ho fan tan entretingut com nosaltres, Maria? No, perquè són fulls, la veritat. Però vos vindrà molt bé de cara a l'examen, perquè no és un diccionari enorme, sinó facsímils, que podeu trobar-los en la pàgina web de l'Acadèmia. Acadèmia Valenciana de la Llengua com a web de referència. Sí. La piràmide alimentària i les gammes endosemes d'aliments també són interessants, no? Conèixer, per exemple, les llegums, que estan les lentilles, els cigrons... Tot això caldria conèixer-ho també de cara a l'examen. Sí, i així vaig a fer-te una rectificació, perquè són els llegums. Els llegums? No, les llegums. Els llegums, les fruites seques... Hem de fer... per a un dels pròxims programes una llista de paraules que canvien. Perfecte. De gènere, que sempre porten a confusió. Sí, bueno, n'hi ha moltes, de fet. I després l'èxit relacionat amb la cuina, no? I així havíem preparat, per exemple, algunes parauletes de la paella, per exemple, pensar jo. Sí. Saps quina? És que m'enxissa esta paraula, girapeix. Jo t'he de dir que no l'he usada mai. És possible. Jo la vaig haver de buscar per a, quan gastava esta ferramenta, saber com s'anomenava en televisió. I bé, és un mànec llarg, de ferro, i un redolinet que té fora eix. Sí, com si fora una paleta. Sí. I li pots girar el peix amb això, amb girapeix. És que és molt, molt és útil, xula, i molt visual, no? Girapeix. El setrill, que és on se fica l'oli, és una paraula també molt xula. Per fer allà oli. Exacte. I després, la paella on la col·loques? Damunt de què? Del sitiet, clar que sí. Un sitiet. Jo crec que tot el món sap els bàsics, sí, no? Sí, les típiques, ganivet, cullera, forqueta... Ganivet, això són... No, no gabinet. Gabinet no. Que algú se li escapa. Gani. Ganivet. Cullera, forqueta, molt bé. I el tap de suro que du la botella també està acceptada, sí, no? Botella. Ampolla o botella. Mm. I esta jo crec que és de C2, no? El sedàs de C2. El sedàs és el que utilitzem per a com colar, no? Els aliments no líquids, sinó sòlids, i passar-los com per un filtre. Sí, no? És un sedàs o també un garbell, no? Garbellar aigua... Sí, podríem utilitzar-ho també. Gastar-se. Jo crec que els utensilis de cuina també podeu buscar en l'AVL algun... En l'AVL, Vicent. Ah. AVL. En l'AVL podeu utilitzar el diccionari per a buscar alguns elements propis de la cuina i de la taula, de parar taula, sí, i de fet, en tots aquests llestits també és interessant el diccionari català-valencià-balear, no? Perquè també recull moltes paraules que ja quasi no utilitzem i les contextualitza amb exemples. També és molt útil. Molts sinònims també, que vist com és l'examen del CU, que de tant en tant claven paraules que no són molt comunes, ens pot vindre bé. Arrossos. Tot això és per a fer un arròs. Sí. N'hi ha molts. Tu quants coneixes? Jo crec que menys que tu, perquè tu... La veritat és que t'agrada molt anar a menjar per ahir. Però conec la paella valenciana, arròs del senyoret, amb llamàntol, que l'hem dit abans, amb ànec i foie. Mm. Això és un dels meus preferits. Últimament se fa molt això en fideuà, més que en arròs. Sí, en fideuà també està, està molt bo. Amb ànec i foie, molt bé. Jo sempre tinc ixa lluita, per a que se pugui acceptar pato, però de moment ànec. Això no m'ho ha concedit encara la AVL. Després en perol, no? Que al meu poble es diu caldós. Arròs caldós, sí, arròs en perol, perquè se fa en un perol de fang, que és molt típic també de l'Horta. Jo conec, per exemple, l'arròs de la Valldigna, que també se fa en pilotetes, com l'arròs de Benifaió o de la Ribera, però unes pilotetes que duen fetge de conill, estan aixina fortotes, Sí, com car de casa, no? El arròs de vigília, que és un arròs que du com unes mandonguilles d'abaecho, sí, o bacallà, que és un altre peix que no hem dit abans. Sí, perquè no es pot menjar carn, aleshores es fa amb peix. I després ara, quan arriba la
frescor, carxofes i faves, és un arròs meravellós. I el carram blau està molt de moda, tasteu-lo en l'arròs, que està molt bo, té molt de sabor, no és gens insípid. En fi, hem repassat el tema del dia, anem ja amb la paraula de la setmana. Paraula clau. Me sobren paraules. Vaig a intentar no ficar o posar la pota. Sí, esta te l'he portat ja dedicada per a tu, perquè esta et costa. Ve amb dedicatòria. Sí, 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 esta ve signadeta. És la diferenciació entre ficar i posar, que jo encara em capfique a fer-ho bé i de tant en tant se m'escapa. Què hem de fer, Maria? He de dir que és fàcil. El que passa és que tu ja ho tens molt interioritzat, sí. I et costa més, però si tenim clar que ficar podríem utilitzar-ho en el mateix nivell que introduir, ja ho tenim clar. Ficar seria introduir una cosa dins d'una altra, mentre que posar seria deixar-la en un lloc. Posar, ho ha fet molt bé Maria, en una essa sonora, perquè és només una essa que se pot confondre algú en passar, que és en dos esses i és sorda. En este cas, posar. I jo és que, per exemple, vull posar la tele. I de tant en tant dic, vull ficar la tele. I no sé si he de dir ficar, posar, o he de buscar encendre un altre sinònim. A veure, ahir sempre tenim verbs, no?, que ens poden ajudar en certs contextos a no clavar la pota, com tu deies. Com pot ser engegar, encendre i... Si dubtem, millor posar, perquè ja ahí no estàs introduint res a cap lloc, posar la tele. Quan hi ha un dubte, millor posar, però buscar una paraula que puga substituir-ho es pot ajudar a no clavar la pata. Més natural, no? Igual encendre la tele o engegar la tele. Per exemple, posar, estem dient que és que una cosa estiga en un lloc determinat, però posar-nos la roba... També seria. Ahir teníem dubte, de fet, jo, quan estudiava la carrera, un dels professors ens va preguntar què faríem, ens ficaríem la roba, perquè, clar, tu entres dins d'una samarreta, clar, per exemple, o ens la posaríem perquè, no?, al final la tenim damunt, sí. Clar. Però he de dir que en el diccionari ho especifica i és posar-se una peça de roba. Els anglesos, en este tema de in the bus, on the bus, tenen un poc el mateix problema, de in i on, i és un poc posar-ficar, Jo crec que podria servir-nos de... Estàs defenent ahir de referència. No, però que és una cosa que passa en altres llengües, sí, perquè, sempre. Perquè, clar, la diferència és poca, no? Per a... Sí, així volia fer un apunt, perquè n'hi ha gent que... És poca, la gent, però perquè no tingueu aquesta tentació de dir posar la taula en compte de parar taula. És parar taula, que és preciosa, més com a verbe, parar taula. Exacte, però si esteu tentats, no caieu ahí. Molt bé, no posem la taula, la taula no, ja està ahí. La parem. El que fem és parar-la. Correcte. Perfecte, jo crec que ha quedat prou clar la diferència. Jo encara... Veurem si d'ací al final del programa... Encara m'equivocaré alguna volta, ahí està Maria atenta per a corregir-me, i ja sabeu, no?, que ficar és introduir i posar la resta. Crec que està... Mira, s'ha arribat un WhatsApp. Vinga, a veure qui és, avui. A veure, sí. El meu poble és conegut per la fabricació de palmitos. De fet, a una de les entrades del poble posa que som bressol del palmito. Som un poble de la contorna de València, no?, d'eixa àrea metropolitana que en el seu dia es va anomenar Cinturó Roig perquè tots els ajuntaments van votar socialista. Avui en dia la cosa ha variat una miqueta més. Que, per cert, així tenim el Cinturó Verd, que és la típica Alameda, la típica ruta del colesterol. Al meu poble es diu Cinturó Verd. I molt propet tenim un dels teatres auditoris municipals, si no el més gran i xulo de tota la Comunitat Valenciana, he de dir. Hi ha molta tradició de teatre i l'Escola Municipal de Teatre és molt potent també al meu poble. I què dir, plats típics, per exemple, el meu poble és conegut pel pimenton tonyina, per la sopa, que són elaboracions que porten moltes hores de cocció. Les orelletes també se n'han fet moltes així al meu poble. Vos feu una idea de quin poble vinc? Bé, ens ha enviat la nostra amiga un missatge.
Bressol del Palmito, el seu poble. Ahí he de pegar-li jo a esta amiga meva. Per què? Perquè és ventall com a prioritària, però he de dir que allí al seu poble sí, sempre s'ha dit així i no seré jo qui ho canvié. Ventall és la prioritària, però bé, el Palmito i els palmiters sí, són típics del seu poble. És de la contornada de València, ha dit? Està a prop de València, per tant, deu ser l'Horta. Mm-hmm. Ella parla d'una Alameda, jo la corregiré de nou, diré Alvereda. Alvereda. No n'hi ha que dir Alameda, n'hi ha que dir... N'hi ha que, n'hi ha que. N'hi ha que, cal dir Alvereda. Doble nyec. En fi, el pimentó amb tonyina és típic del seu poble i del poble del costat, que sí, tenen ahí un poc de pique al voltant de qui fa millor, este plat. Mm-hmm. I després... Parla de sopar, també. La sopar, que és un dolç... Sí, és un dolç, que a més costa com 12 hores de fer, que sembla com unes natilles, però li pegues la volta i no cau. Ah, vale, vale. És una elaboració complicada que fa la gent major i molta gent jove no sap fer. Mm-hmm. Les orelletes, que també és dolç, no? Que és com una coca fina. Sí. I després parla d'una... Rodona, que és la famosa. Sí, una rotonda que diu que té una carxofa que faig una pipa, que això jo no tinc ni idea. Crec que ballen allí el ball de la carxofa, també. Sí. I són molt teatrers. Mm-hmm. N'hi ha un teatre important, un dels teatres més grans de la contornada de València. Sí. Bé, jo crec que són moltes pistes. Si ja vos dic que el poble del costat és Alaquàs, ja jo crec que ho heu encertat. Anem a veure qui és la nostra amiga. Soc Laura Ribes, soc periodista i vinc d'Aldaia. Per així acostumem a dir això d'anar a escola o mantens... fem això d'utilitzar les as en algunes paraules que comencen, de fet, per E. Després, així, apitxem molt. Se'ns envolen les es i les os obertes. I jo, que a més treballo a la ràdio, he hagut de fer un esforç important per adoptar un valencià normatiu que fora proper, dolcet i bonico, que no fora un valencià massa encorsetat. És un repte, però trobo que és un repte molt bonic. El repte de millorar sempre és un repte bonic. I Laura Ribes. La nostra amiga Laura, que té una veu preciosa, aprofite per a dir-ho. Ella fa doblatge també d'alguns personatges de ficció en valencià i no sé si en castellà també ho ha fet. No estic segura. Però és una veu dolceta i Aldaia és el seu poble. Exacte, d'Aldaia. Com el Romario d'Aldaia, aquell futbolista que era Juan Sánchez. Jo que som molt jove. I és el Romario d'Aldaia, no? O d'Aldaia també, mig d'Aldaia, mig de la Quas. Era el gran bonic Ortí per als aficionats al món del futbol. Hem rebut un WhatsApp i ara anem amb el truc del dia. El truc. Jo quan escolto aquestes coses em fico nerviós. Pronoms relatius. Dic, uf, Maria, avui quin rotllo ens vas a soltar. Et fiques o et poses nerviós? Em poso nerviós. Veus? Ja estava i Maria atenta. Vinga, em poso nerviós. Anem al tema. Però bé, els pronoms relatius. Qui, el qual, on són els pronoms? Sí, hem de diferenciar entre pronoms relatius tònics i àtons. Tònic serà el que amb accent, que amb accent, i els àtons seria que sense accent, qui, on, i després el qual, els quals, etc. Perfecte. Tònic, per tant, n'hi ha uno. Sí. Això passa molt bé. N'hi ha un tònic, però que té moltes formes, perquè pot anar precedit d'una preposició. Sí. En què, amb què... Perquè, bueno, n'hi ha moltes diferències ahí en este cas, en què, però n'hi ha un tònic només, el que amb accent, i s'accent sempre obert. Sí, sempre obert. I després tenim els... àtons, que són el que sense accent, qui, el qual i on. I quina diferència fem? El que sense accent, per a mi és molt fàcil d'identificar perquè funciona com a nexe d'oracions, no? El xiquet que ha vingut avui ens parlarà del futbol. I sé que no porta accent perquè fa referència a l'antecedent, al xiquet. Uh-huh. Així, en aquests casos, també es pot canviar per el qual.
quan se pot canviar per el que és sense accents. Exacte, si fem ixa trampa, no? Ixa xicoteta trampa, identificarem perfectament quin du accent i quin no. Uh-huh. El que tònic, en canvi, que sí que du accent, fa referència a alguna cosa anterior. Sí, fa referència a alguna cosa anterior i normalment va precedit d'una preposició, no? Per exemple, el cotxe amb què he vingut avui és el de la meva germana. Uh-huh. No? Ahí també podríem dir amb el qual, d'acord? Però ahí sempre necessitem una preposició. Vale. Perfecte, si va en preposició ens dona una pista, no, gran, sí, de que pot durar accent. Sí, exacte, perquè no són compatibles. Vull dir, si n'hi ha una preposició, he de posar un accent. Perfecte, molt bé. El qui és personal, no? De qui ha, sí, qui ha vingut? Qui fa referència a persones, només, i també va precedir per la preposició a, normalment. A qui, molt bé. Sí, a qui t'adreces, per exemple. I el on, que és un altre, en este cas, pronom relatiu, és de lloc, no? De lloc, només, i equival també a en què. D'acord? En què, amb accent, també valdria per a fer referència a un lloc. El lloc on jo vaig néixer, el lloc en què vaig néixer. Exacte. Si teniu el dubte, podeu substituir en què de lloc per el on. Encara que sempre és millor, no? Això ho diré jo a títol personal, sempre és millor que si tenim un pronom que funciona per això, utilitzem-lo. Gastem el on, si no abusem de l'en què, que se'ns pot oblidar ahí un accent i prim. Exacte. Ja teníem una errada en l'examen. Bé, jo crec que és un bon truc intentar sempre ficar el qual, sempre ficar el qui i el on, i així el què, tònic i àton, no ho discutirem tant. Sí, però anem amb compte perquè a veure si posem tant del qual, el qual, que el nostre text es passa de les paraules. També és de veres. Aleshores, compte, però jo crec que ha quedat un poquet més clar, no? Avui hem conegut un poquet més els pronoms relatius, que qui, el qual i on, i el què, tònic, amb accent. Perfecte, Maria. Jo crec que m'ha quedat molt més clar, que és una cosa que també, de vegades, se m'oblida ficar l'accentet. Ai, però les preposicions, n'hi ha que recordar-les que van davant. Sí. Mare meva. Che, conxin, quin conjunt. Che, conxin, quina frase m'he dus avui? Mira, avui un conjunt, no? Pràcticament. Avui t'he dut mudat com un margalló. Mudat com un margalló. Sí, les persones que van de diumenge, no? Que també es deia abans. Anar de diumenge, anar sí. De diumenge. En molts pobles diu mudat com un margalló. He de dir que en el meu, precisament, no. Però... El teu com es diu? Al meu tenim una paraula que he descobert fa poc que existeix, de fet, amb aquest estudi, que es diu anar emperinfollat. Emperinfollat. Sí. La forma que apareix al diccionari català-valencià-balear és perinfollat. Val. Però he vist que el diccionari nostre, el diccionari normatiu, recull empindongat. Empindongat. Sí, aleshores són altres formes, no? de dir-ho que són més locals però que es podrien utilitzar. Per a dir que vas mudat, no? Molt sí, mudat. Anar mudat. Jo també dic anar mudat com picassàries. Veus, això per exemple a la meva zona no, però... Anar mudat, i clar, després en castellà molts valencians diuen, ai, que mudat vas. Sí. Te has mudado, y digo, que no soy una serp, que no me lleve la, ¿no? No fas la muda de la pell. Y es una paraula que es de veres que mudarse no té una traducció així en castellà com a tal, i per això està dins de les paraules intraduïbles que dic jo, no? És bonica. El contrari, ja per acabar, el contrari d'anar mudat, no? El meu poble seria anar fet un drap, no? O també he de dir que la moia ja m'ha dit anar com un Adam. Anar com un Adam. Adam, sí. Clar, anava en el tapa... Sí. Bueno, una fulleta. Sí. Una fulleta. No, t'ho dic perquè ella deia Adán, en compte de Adam pel castellà, però ser un Adam li deien a una persona que anava arreu. O sea... Arreu. Arreu és bonico, també. Vas de qualsevol forma, vas sí, arreu. Sí, aleshores també li deien ser un Adam, més que anar com un Adam. Adam. Mm. Molt bé. Vinga, la teua, te deixa el nivell alt, eh? La meua és qui no buiga pols, que no vaja a l'era. Bonica. Perquè en les eres n'hi ha molt de pols, no te claves, no? A mi em passa moltes voltes que començo una discussió en Twitter i dic, si jo no volia discutir, per a què m'he clavat en esta discussió? Per tant, qui no buiga pols, que no vaja a l'era. T'agrada aquesta frase? M'encanta i és totalment certa. Bé, ho deixem ahir. Frases fetes que ens agraden molt. No sé si les gastarà el nostre parlant valencià. Els parlants valencians. Un parlant d'un poble
que t'agrada tu molt, Maria. Sí, a mi m'encanta, m'encanta. És el teu poble favorit, és Vilamarxant, que és el poble rival del poble de Maria. Sí, efectivament. És Ribarroja, no? Però he de dir que Nacho és molt bonic, eh? És que anem a parlar amb l'escriptor Nacho Golfe. Nacho, benvingut. Hola, benvingut, benvingut, estic així, benvingut. Bé, a més, cada volta que parlo amb tu, has publicat 10 llibres nous, perquè vas a un ritme, mare meua, va, clava la cunya publicitària. Contes tots els llibres que tens un poc per ordre. Tots els que tinc per ordre, sí. Vale, pues, a veure, la saga o col·lecció del Capità Seymour, en aquest cas, que ja anem per el tercer volum, Capità Seymour 2, Estrades del Rock, i Capità Seymour 3, Aventura Gosenca, en aquest cas. Gosenca, dels gossos. Després tinc la col·lecció, perquè va ser a partir de res, després demà, ja passa a ser col·lecció Els Guardians del Castell, que són els àlbums il·lustrats infantils. Que es fa en l'editorial Llum de Lluna. En Llum de Lluna, perquè vaig a publicar el segon, que està a punt d'eixir. El guardià del castell segon, no? Com... Sí, aventura submarina. Aventura submarina, un castell sí. Sota el mar, molt bé. Està molt xulo. I tens un altre, no? Sí, tinc una... I ara la col·lecció nova que acabem d'encetar, Crazy Cars. El nom és en anglès, però bueno, va de cotxes el tema, va de cotxes. Cotxe boig, no? Sí, correcte, si la traducció diria això. Autos locos, no? Està basat en això. Nacho Golfe, escriptor, a més amb molt d'èxit, els llibres de Capità Seymour s'han venut moltíssim i són molt recomanables. I jo volia, sí, aprofitar per a dir que, no sé si tots, però pràcticament tots els tens també en valencià. De moment, sí, a veure, és que normalment, ja saps que tu també, que traus el tema de l'escriptor, saps que se publica en castellà i en l'acte se pot en valencià. En el cas de Guardians de Castell i Capità Seymour, tots estan traduïts al valencià. Bueno, pràcticament se publicaren a la vegada, en els dos idiomes. I ara Crazy Cars sí que, clar, és que el tema de la pandèmia... Ja n'hi ha que ser valent per a publicar. Diu el nyaque, ixe, diu el que me passa a mi, el cal... Molt mal, Nacho, n'hi ha que dir cal... No, però he de dir que Nacho avui no està passant un examen. Ah, val. No, però quan algú diu alguna cosa maldita, fem el a mi em passa, Nacho, el nyaque no, és cal o hem de... Perdó. No, tranquil. Sí, em sembla molt bé. Mira, jo el pròxim llibre el publico primer en valencià i d'ací uns mesos ja veurem si el publica en castellà, veus? Vaig un poc contracorrent. Ah, molt bé. Nacho Golfe, jo volia dir també que els llibres per als estudiants, clar, jo per exemple en francès, que no domine tant la llengua francesa, m'agrada molt llegir els còmics d'Astèrix, Le Petit Nicolas, coses que són més per a públic juvenil, i en este cas als estudiants de valencià es pot vindre bé, no? Llibres que tenen un vocabulari més proper, com poden ser els del Capità Seymour. Sí, perquè també no són tan llargs, no? I potser no ens cansem tant de llegir. De fet, el que és el Capità Seymour s'utilitza molt a les escoles, i hi ha que dir que en primària sí que el trien molt en els dos idiomes, tant en castellà com en aquest cas en valencià, i en secundària estan triant molt en valencià, per lo que tu dius, perquè... Sí, el nivell, per a l'ESO, a l'estar escrit en valencià, pues, els mestres i professors el creuen adequat. Molt bé. Tu tens el seu... Xan, xan, xan. Sí, bueno, sí, el tindré per ahí en algun canal. El feres fa temps, te va resultar difícil? Sí, i mira que, clar, és que jo crec que és que som de poble, parlem de poble. És que eres d'un poble, Nacho, que... És que... A veure, tenim que tindre en compte, o cal tindre en compte, que jo visc que via marxant estem en la frontera. Tenim a Xest al nostre costat, tenim a Pedralba, tots castellano parlant, inclús sabeu que tenen diccionari propi. Per tant, les xurraes són molt bones en Viamarxant. Bé, te ho perdonarem. Jo no, eh? Jo no, perquè tens Ribarroja, tens Benaguasil, tens Llíria... No està tan clar. Això no s'ho ha dit, eh? Això s'ho havia guardat Nacho. Però que jo sé que Nacho parla molt, molt valencià en el seu dia a dia i li agrada molt la llengua. No sé si tens algun consell, no?, per a la gent, per exemple, que ens escolta i que està estudiant. Què podríem fer per apropar-se un poc millor al valencià?
La veritat és que jo recomano llegir sobretot, com tu has dit, les lectures que estiguin adequades al seu nivell, el còmic bé que n'hi pintat, que puguen llegir en valencià, i després també escoltar a través pues, moltes sèries de televisió que poden estar doblades en valencià, inclús dibuixos, que avui en dia tots recordem la nostra bola del drac o... Que jo pensé que això ben es pot vindre genial, sí. I és una bona pràctica, per supost estudiar-ho, no? Però... Sí, per descomptat, Doraemon ja no te fa tanta gràcia ara com fa 20 anys, però escolta, si vols practicar un poc no està gens malament veure Doraemon. Tot suma. Molt bé, Nacho, pues, doncs aleshores, llavors, moltes gràcies per atendre-nos. Molts èxits en els teus llibres, ja te'ls compraré, Bandido. Que Bandido està mal dit, és Roder, però ho diguem. Ah, Roder. Roder. En el meu poble sí que diguen Roder. Ah, i per cert, havíeu dit la frase de si no vols, vols, no vages a l'era, pues puc dir que jo tinc una era. Ah, molt bé. Nacho, el de la era, te anem a batejar. Gràcies, guàrdia del castell, una abraçada. Adéu, una abraçada. Adéu, Nacho. Jo crec que podem deixar-vos escoltant el vent, a Raimon, inspirant-vos, i tornem la setmana que ve amb un nou podcast. Gràcies, Maria. Adéu, Vicent.